Creiem en la cultura, creiem en els llibres i la cultura ens inspira i cada setmana volem donar, des de l'antena, volem recomanar un llibre. Avui us recomano un llibre que acaba de sortir editat a Plataforma, Plataforma Editorial, un llibre fantàstic que es titula No Límits, No Límits. Tres autors, Xesco Aspar, mític Xesco Aspar, Maribel Salvador i Marcos Orate. El No Límits de què va? És un llibre absolutament recomanable. És un llibre dels experts del món de l'esport, Xesco Aspar, món de l'esport, la gent del món de l'esport que ensenya coses a la gent de l'empresa. Per tant, metàfores de l'esport aplicades a l'empresa. El Xesco diu que el món de l'empresa està ple d'èxits i fracassos, de líders, de factors humans, de problemes, d'equips. I tot això sona i ressona a esport, a equips esportius. Quan parlem d'equips esportius, de qualsevol disciplina, parlem d'entorns competitius, de dinàmiques, de motivacions, d'objectius, d'estructures, d'estratègies, de valors. Tot això és el món de l'esport. En definitiva, les grans metàfores, les grans solucions dels gestors del món de l'esport aplicades al món de l'empresa. Un llibre inspirador, un llibre absolutament necessari per tots i un llibre realment, realment interessant que us interessarà i que us donarà noves claus per desenvolupar la vostra pròpia empresa. No Límits, Xesco Aspar, Maribel Salvador, Marcos Orate, Plataforma Editorial. Aquest llibre inspira com ens inspiren les ments inquietes que ja protagonitzen el Club 21 i que els tenim aquí.